qu'est-ce que c'est pour vous être catalane? Être catalane, pour moi, c'est mes racines, d'abord. C'est mes parents, d'abord, qui parlaient catalan, tout le temps. C'est le soleil, c'est le canigou, c'est la mer, c'est mon pays, c'est tout pour moi. C'est mes racines. Véronique, pour toi, qu'est-ce que c'est être catalan? Qu'est-ce que ça veut dire au jour d'aujourd'hui? Alors pour moi, je ne suis pas catalane, mais je me sens assez catalane. Parce qu'en fait, pour moi, être catalan, c'est pas forcément être né ici. Être catalan, c'est adhérer à la culture, essayer d'accepter cette culture et d'y participer. C'est par exemple en apprendre la langue et faire les activités liées à la culture. Par exemple, je danse la sardane. Mais être catalan, je dirais que tout le monde peut être catalan. Il faut être... toute personne qui veut devenir catalane, qui veut être catalane, peut le devenir. Et je pense que la culture catalane, elle a tout intérêt à accepter plein de gens qui ont cette volonté. Parce que si on réduit le fait d'être catalan au fait d'être né de parents catalans, finalement il y aura très peu de catalans au bout d'un moment. Et je crois qu'il faut accueillir tous les gens qui arrivent et leur proposer de s'intégrer et de participer à cette culture qui est très riche. Voilà ce que c'est pour moi. Moi, mon père et ma mère sont nés en Espagne. Enfin, ma mère est catalane, elle est née à Saint-Gilles-de-Fontaine. Mon père est né à Castellfuy de la Roque. Je suis né à Perpignan. Et voilà. Et nous faisons partie de la culture 100% catalane. Et puis voilà quoi. Qu'est-ce que c'est être catalan? Être catalan ici, c'est d'être né en Catalogne. C'est d'être né et arrière et de l'arrière parent quoi. Ouais. Voilà. Est-ce qu'on peut être catalan sans parler le catalan? Oui, mais au moins le comprendre. Au moins comprendre le catalan. Est-ce que tu penses que le catalan a un avenir? Oui, on a quand même un bon avenir. Nous avons tout ce qu'il faut. C'est nos racines. Hein. Oui. C'est nos racines. J'adore cette langue. J'adore cette langue. Et c'est nos racines. Ça vient de nos parents. Je me mets. Moi j'aime bien, quand j'entends la sardane, quand j'entends parler catalan, j'aime bien. C'est vrai que quand j'entends une sardane, ça me fait prendre au trip, hein. C'est vrai. La culture, les boules de picolat, la cuisine catalane. Partout, que vol dire c'est català el dia d'avui? El dia d'avui, com fins i tot fa molt de temps, ser català és voler ser català. És a dir, que és una identitat triada, és pas una identitat passiva. Què vol dir això? Vol dir que fins ara la gent era en català perquè eren de pares i de mares catalans, parlen el català i aquesta identitat està canviant. I em sembla que ara ser català és voler ser català, és participar a la cultura d'aquest país i defensar-la perquè és molt menyspreada per les institucions i tot això que són les lleis. Donc és fer algunes coses per la llei i la cultura. Que no és per defensar no només la llengua catalana, sinó totes les cultures que són en dificultats perquè no tenen tant de drets que algunes principals. Que això no és, per mi, una forma de racisme. Alors, tu me demandes ce que c'est qu'être catalane. Pour moi, être catalane, quand je pense à ma catalanité, je pense surtout aux sacrifices qu'ont fait mes grands-parents en franchissant la frontière et en apportant donc les doubles origines, vignes d'un côté, vignes,
Salelles de l'autre. Évidemment, je suis mariée avec un ferré. Et de ce côté-là, il y a moins de catalans. Mais ma catalanité, je la dois à mes arrière-grands-parents et à mes grands-parents. Et j'en suis très fière. Et à tel titre, tu vois, tu me questionnes aujourd'hui. Dimanche dernier, j'ai fait le chemin de la retirade. Et je suis allée à cette grotte de Negri. Si ho vols, te dic un poc en català, per demostrar que també el català m'agrada molt. I sono anata alla grotta del Negrin i el cor se'm va serrar, perquè és la nostra història, a tots. I aquests migrants que van fer aquest camí i que van patir i que van... És aquí la meva catalanitat. Ara som catalans, sí, però d'aquest costat de la França som també francesa. I el meu petits, a la Charlotte i en Mathieu, els meus niets, els hi parlen francès. I el que em fa pena és que comprenen pas molt el català. Però som catalana. Sí, som catalana. Senyor Miró, què vol dir per vostè de ser català el dia d'avui? El dia d'avui? Per mi, com he nascut de família catalana i en Catalunya, és una nacionalitat. Una nacionalitat que no és reconeguda per exemple, per la França ni l'Espanya, però és reconeguda al món. Perquè jo tinc un amic que està a Argentina i hi ha, com en diuen en català, un lloc que reuneixen i hi ha més de 600 catalans d'un lloc. I aquesta gent ens diuen tots catalans i a casa seva tots els instruments que tenen, hi ha la bandera catalana i en fi, i els costums, la cultura catalana, i ensenyen als petits a parlar català. Donc, nosaltres, com catalans, sempre ens han tingut fora dels altres països, però l'avantatge que hi ha entre l'Espanya i la França és que a França van interdir naturalment que no es parlés el català, que de l'altre costat sempre es parla català. Català, les cases, i jo he començat a parlar espanyol i francès a l'any de 7 anys. O sigui que abans el l'avi, l'àvia, els oncles i tot això, tot en català, i quan vaig començar a fer els estudis, els primers estudis, vaig anar directament a 7 anys amb els jesuïtes, i els jesuïtes allà vaig començar a aprendre l'espanyol. L'espanyol i el francès, els dos. Però a casa no hi havia cap paraula en català, en espanyol. L'avi, si li parlaves espanyol no sabia què volia dir. I per venir tot això, jo penso que un dia ens arribarem a tenir, ja tenim una cosa molt important, és que ara ens podem presentar amb una bandera catalana. Que jo he conegut la primera vegada que portaves una bandera catalana, sobretot d'Espanya, et fotien en presó. La Guàrdia Civil t'agafava i I tu no sabies per què, et trobaves per què portaves les 4 barres. I després, sí, l'història que tenim, el nostre rei, Gifo Polut, o Pilos, com vol, que va fer la nostra bandera, que abans els escuts, com ho dic, les blasons, com ho dic en francès? Bouclier. Estaven d'aquest color groc, i amb la batalla que hi va haver per ajudar, si no m'equivoco, el rei de França contra, llavors hi havia els que dèiem els comtes, el comte de Foix contra allà, l'any 840 i pico, l'edat no sé exacta, hi va haver una gran batalla que hi havia el nostre fundador de la Catalunya, que aquesta batalla es passava a Rio.
I doncs el rei ja va estar ferit perquè a aquelles èpoques el rei anava davant, com ara la gent que darrere. I ferit, que el van ferir amb els 4 dits, va fer així i sobre Bouclier. el bouclier va posar els 4 dits i és així que va néixer la nostra bandera, el nostre tapó, el símbol, i és molt important. I si jo no m'equivoco, no vull tampoc dir coses estranyes, perquè a Barcelona hi ha moltes coses que la gent no coneixen, per exemple, de la plaça Catalunya, just que baix de l'autoport, en vez d'agafar la Rambla, paral·lel a l'altre costat hi ha diuen la Via Laietana. I semblaria que abans que parléssim el català parlaven el laietan, i el laietan ve dels celtes, perquè els celtes van venir van travessar els Pirineus i els hiverns van venir eren marinos, o sigui, venien pel mar i molts anys van fer lluites i van fer després, com moltes coses, va arribar un moment que es van ajuntar i els dos pobles es van, els uns es van casar amb els altres i és per això que van fer el poble celtiber, en espanyol celtíberos. I aquesta gent parlaven el laietà i del laietà va venir al català, perquè una cosa que s'ha de saber és que abans que es parli espanyol es parlava català. I quan es passava a Catalunya, perquè la Catalunya nostra, si vols tu va des de Ribes, no, des del Castell de Salses, on hi ha l'arc, i va fins a Tarragona, hi ha el Principat, hi ha Mallorca, hi ha tot això. I va haver-hi després el comte, jo en dic Miró, comte Miró, de Besalú, que està enterrat a Sant Martí de Cuixà. I Sant Martí de Cuixà, no sé si ja ho heu vist o ho has vist, hi ha una espècie de com diuen això, d'hotel, en català ja no sé com es diu, d'hotel que és desinfectat, o sigui, on ho faré en la missa, i en un puesto hi ha una rodona amb una creu al mig i 1, 2, 3, 4 pits. O sigui, el comte Miró, la seva dona i els seus 2 fills. I d'aquests contes va venir això i hi ha quan el comte Miró va voler saber de quina manera la Catalunya es havia fet, perquè la Catalunya es va fer abans que el comte, o sigui que Pilos, si el rei hi havia hagut, hi havia hagut els visigots, hi havia hagut els celtes, hi havia això, però n'hi va haver un, el que va fundar Barcelona, que llavors es deia Barcino, i el riu Llobregat, que va fins a Barcelona i hi ha la Delta 1, o la desembocadura que diem en català, es deia, el riu li van donar el nom de Rubicatus, que ara és el nom de Llobregat. I el que va fer, i aquest riu ara, per exemple, passa, com hem passat l'Oportús i baixem avall, després de Figueres i Girona, sobre la dreta hi ha les fonts del Llobregat, que es troben entre el Canigó i la Molina. I aquest riu era navegable fins a Girona, perquè anava molt tard, però després amb les dats i tot això, jo explico una mica més o menys el que sé, no? Però l'important de nosaltres i catalans és que
primerament no semblem els altres. No semblem físicament, sí, perquè parlem i mengem i mirem i fem com els altres, però tenim una cultura molt diferent. O sigui, la cultura nostra al món enter està considerada com una raça de treballadors. O sigui, els catalans són molt treballadors. La prova és la Catalunya de l'altre costat. Perquè la Catalunya de l'altre costat, ara, com molta gent saben, volen la independència total i tot això, i podrien viure, però no els hi donaran, per ara no els hi donaran, perquè si la Catalunya a l'altre costat, que hi havia el primer president de la Generalitat, que es deia Macià, ell volia ja separar-se, això era als anys 29, 30, 31, abans que hi hagués la primera república a Espanya, es volia ja separar de l'Espanya i s'ajuntar amb la França. Perquè els Pirineus, del temps del Pius, no eren aquí, la frontera no eren aquí. La frontera s'acabava allà dalt, a Salses, allà al castell. I no ho va lograr. Després va haver-hi companys que van lluitar també per això i ara continuen a lluitar, però el problema és que si la Catalunya li dona la independència, l'Espanya queda, no hi ha res, perquè és com diríem, el punt principal de l'Espanya. I per què? Perquè els catalans ho han tot tingut pels esforços que han fet. El català és un home que fa molts esforços, és un home que és molt inventiu, és un home que jo he vist el senyor Serra, que he mirat que parlava a la televisió, i diu moltes coses, tot el que diu estic d'acord amb ell, perquè el que diu jo ho he viscut, la història de la pedra, del maó per posar els peus, com s'ha fet això, i és un poble que ha sigut, i s'ha de dir aussi que som independents de naixement. I per mi la llengua més maca és la que jo parlo, el català. Tu es catalane? Oui. D'adoption, de naissance? Oh ben de naissance. Bon, qu'est-ce que ça veut dire être catalane? Justement, pour moi, c'est que j'avais pas à me poser la question, en tout cas pas jusqu'à ces quelques dernières années, parce que ça allait de source, être catalane, c'était être, tout simplement. C'était je suis Isabelle, je suis catalane, je suis d'une famille du Boulou, et de génération en génération, j'ai toujours entendu dire qu'on était catalan, que ce soit de ce côté-ci de la frontière ou de l'autre côté, donc c'était quelque chose qui allait de soi, il n'y avait pas de question à se poser. C'est tous les souvenirs que j'en ai, c'est-à-dire mon enfance, tout ce qu'on a fait en famille, les repas de famille, donc la cuisine catalane, la musique catalane, tout ce qui se passait autour de moi, en fait, on était nourris de cette culture catalane, donc c'est patrimoine. Et en fait, c'est en grandissant que je me suis rendu compte que c'était pas si évident que ça, que les choses effectivement se perdaient au fil des années, que la langue catalane, même si mes grands-parents la parlaient, mes parents la parlaient, on finit par ne plus la parler aux enfants parce qu'à l'école c'était pas évident du tout de parler catalan, il fallait pas le faire. Donc après ça. Au fil des années, on se rend compte que le catalan, il peut effectivement se perdre, que c'est plus quelque chose de vivant si on ne l'entretient pas. Et même si moi je me sens catalane parce que je suis enracinée ici complètement, puisque je suis née là et que mes parents sont d'ici, mes grands-parents, etc. Je ne sais pas le parler, malheureusement. Je le comprends, j'arrive à le lire, mais c'est vrai que ça fait complètement partie de moi. Et en même temps, c'est quelque chose que j'aurais peut-être du mal à transmettre. Parce que d'une part je ne le parle pas, et puis parce que dans la pratique au quotidien, déjà les fêtes vraiment authentiques, finalement dans l'esprit catalan aussi se perdent parce que ça devient quelque chose d'artificiel. Il faut mettre en place des choses pour dire c'est catalan, mais malheureusement la vraie identité peut-être elle est complètement
mise à l'écart, mise de côté, et c'est ce qui m'effraie pour les années à venir. Voilà. Donc, c'est les questions que je me pose actuellement, que je ne me posais pas avant. Alors, c'est peut-être ça aussi, être catalan.